N'hi ha diversos d'objectius i a més segurament estan relacionats una mica amb els diferents tipus d'organitzadors o col·laboradors en l'organització del festival. Per una banda, els tres principals, els que portem la iniciativa de l'organització del festival, que som l'Institut Català d'Ornitologia, la Fundació Catalunya la Pedrera i Òrix, doncs cada un de nosaltres tenim els nostres objectius propis, per dir-ho manera, que són, per part de l'Institut Català d'Ornitologia, augmentar, en la mesura del possible, el nombre de gent aficionada o que vulgui dedicar-se a l'observació dels ocells i al coneixement dels ocells, i de retruc n'apreciï la seva importància i la necessitat de conservació. La Fundació Catalunya la Pedrera, que és qui ens acullen a l'espai on se celebra el festival, doncs és l'única Fundació Catalunya que té una xarxa d'espais naturals privada en la qual hi desenvolupa moltes activitats, sovint relacionades, o la majoria d'elles relacionades amb els ocells, i que per tant també en treu profit, o un dels seus objectius és fer-ne promoció d'aquesta tasca que estan fent, i nosaltres com a botiga especialitzada en temes de natura, doncs el que pretenem és que tot el petit teixit empresarial, el petit teixit comercial que hi ha al voltant d'aquesta activitat, doncs tingui un punt de trobada amb els seus consumidors, tingui un punt de trobada per conèixer nous serveis, nous productes, noves opcions, en les quals doncs, hi ha, com nosaltres, un seguit d'empreses o de professionals que ens hi guanyem la vida. Tenim pràcticament garantida la presència de Hadron Shirihai, que és un ornitòleg israelí, molt famós en aquests moments a nivell europeu perquè és possiblement el millor expert en identificació d'ocells i que a més està treballant com a autor principal per un nou handbook, un nou manual d'identificació dels ocells del Paleàrtic Occidental, que potser encara no estarà editat aquest estiu, però ja en breu estarà editat. Després també tenim previst que sigui present Dick Forsman, un finlandès que és el millor especialista en identificació de rapinyaires a Europa, i per últim també ja tenim confirmat la presència de Markus Varesbuo, un fotògraf també finès que la veritat és que aquests últims anys s'ha fet molt famós per l'excel·lència dels seus treballs i a més precisament en la fotografia d'ocells, específicament d'ocells. Nosaltres tenim tres suports importants de caràcter institucional que aporten recursos econòmics per tirar endavant l'organització del festival, que són la Generalitat de Catalunya, en concret el Departament d'Agricultura, vehiculat bàsicament a través del Parc Natural del Delta de l'Ebre. Després tenim la Diputació de Tarragona, vehiculat a través d'un patronat que tenen de promoció turística de les Terres de l'Ebre, i per últim l'Ajuntament d'Amposta, que és en el que fem l'activitat. Catalunya és un país que té molts espais naturals interessants i que té a totes les èpoques de l'any situacions molt favorables per gaudir dels ocells i de l'observació dels ocells. Però possiblement el Delta de l'Ebre sigui un dels millors. No necessàriament hauríem de dir que el millor, però possiblement és un dels millors. Té importància més enllà de les nostres fronteres, això per descomptat. El setembre és una època molt bona perquè és la migració de tardor de molts ocells i a més el moment de l'any en què amb més freqüència arriben ocells extraordinaris, rareses, divagants que venen del continent americà. L'any passat va ser extraordinari que van haver-hi 3 espècies molt excepcionals durant els 3 dies del festival allà, 2 que provenien de Nord-Amèrica i una que provenia de l'est d'Àsia, o sigui que increïble. Llavors, clar, això fa que per qualsevol dels nostres possibles visitants o potencials visitants combinarà la visita del festival amb unes jornades de camp